Avui farem pets de monja, amb 3 ingredients que pràcticament sempre tenim a casa: ous, farina i sucre, i una mica d'escorça de llimona. Comencem batent els ous amb el sucre fins a blanquejar-los. Molt millor fer-ho amb una batedora elèctrica. Incorporem la ratlladura de la llimona i batem una miqueta més. Afegim la farina a poc, amb una espàtula, amb moviments suaus de baix cap a dalt. Preparem una safata de forn coberta de paper vegetal. Posem la massa en una mànega pastissera amb un broc petit, millor llis, i anem fent les minigaletes. Han de quedar separades. Si no tens gaire traça, com jo mateixa, no et preocupis, quan es couen queden rodonetes. Ho farem coure al forn preescalfat a 180 graus, calor dalt i baix uns minuts, fins que estiguin daurats. Són unes galetes molt fàcils de fer. Les pots conservar en un pot de vidre, si és que en queden, clar. Ja em diràs com t'han quedat. Moltes gràcies i fins aviat.